gràcies des de l'Institut Albéniz a la participació de tots els alumnes i els professors que han vingut des dels dos centres que participem al projecte col·laboratiu a través del blog Aracne Fila i Fila. Hi ha alumnes, han vingut alumnes, la Bet Rossell i la Núria Cristòfol Ferrer, la seva professora Maria Cavallà també ha vingut a col·laborar en aquest reportatge que estem confeccionant en aquest moment, i de l'Institut Albéniz han vingut alumnes de primer, segon de batxillerat i quart d'ESO, que estan cursant llatí i grec al nostre centre. Per nosaltres, el fet de tenir aquest bloc col·laboratiu ha suposat un pont d'unió entre dos centres i ha permès que hi hagi interacció a la xarxa, que s'ha implementat posteriorment amb aquesta trobada presencial en què ja es comparteixen experiències entre els dos centres, i també el primer contacte que va haver-hi a nivell de contacte directe va ser amb una trobada que vam fer al Parc del Laberint, i on vam fer una sortida i on ja ens vam començar a conèixer. Esperem que aquest projecte col·laboratiu ens permeti aprendre entre tots el màxim sobre el món de les clàssiques. Què t'ha semblat l'experiència de participar en aquest taller? Doncs molt bé, ha estat divertit i els nens participen molt i no sé, interessant. Ho tornaria a repetir. Doncs imminent, no? La propera Manna Celebratio. Molt bé. Què t'ha semblat participar en el Ludi Romani de la Manna Celebratio? No, superbé. No, tractar amb els nens és sempre genial, o sigui, mola. Els agraden els jocs romans? Sí, bueno, són molt semblants als nostres, o sigui que ho agafen bastant bé i els agrada molt bé. Està bé, és entretingut. I ve molta gent que diu que aquests jocs ja es coneixia, o sigui que són jocs ja de l'època que... Bueno,